El Nadal arriba el dijous i volem preguntar com passes tu aquestes festes. Eres més d'arbre de Nadal que de Betlem? Més de Pare Noel que de Reis? I tu, com passes aquestes festes? ¿En qué vas a pasar los Nadals? En la familia. Sí, la cena y nos reunimos todos y ya. Bueno, el pavo es también ahí, pero nosotros, bueno, yo no estoy acostumbrada a eso y cerdo al horno, el cochinillo que dicen aquí. Pues hacemos una cena típica de Navidad y estamos en familia y es lo que tenemos que hacer. Vendrán mis hermanos, mis sobrinas, en fin, un poco, sí. Villancicos. No, eso no creo, no creo, no. Hablaremos de todo un poco, nos reiremos, pero no creo que cantemos villancicos, no somos de esos. Pues nada, hoy tenemos cordero y lo típico, y unas gambas, y nos reunimos pues en la familia con los sobrinos y todos en armonía, cantando villancicos i... Com dic xinxiquets, molt bé. Procure fer-ho bé. Per esta nit sopareu tots junts, que haveu preparat? Pues esta nit soparem en casa i demà soparem amb els meus germans. Pues aniré a casa de ma abuela i dinarem tots en família. Pues mira, avui se reunim en casa de la ma mare, se reunim tots, nosaltres, la meva germana que viu en Picassent, venim una tia meva que viu en Oviedo i se reunim tots. Sopem por lo típic, gambes, canapés, carn, lo típic sempre. Jo soc de Llíria però he vist fora, així és que en família. Molt bé, com sempre, en família i així no passem tots. L'uno que si en els nets, en els fills i en tot i així no, però molt bé. Bueno, pues esta noche pues cenar en familia, lo que es lo primordial y pasarlo bien, que es lo que toca. ¿Eres més de Belém o de arbre de Nadal? Bueno, més indiferent, igual les dues coses m'agraden, però més Belén. De Belém. Sí, fiquem en conjunt tots el Belén. L'arbre no ens agrada tant. Les dues coses, perquè el meu major té 22 anys i ha ficat el Belén, poquet i a l'àrbol. Árbol de Navidad. Árbol de Navidad, que van los regalos ahí abajo y es más, no sé, les gusta más. I els regals quan venen? En Papà Noel, en el Pare Noel o en els Reis? En els dos. En els dos? Això tindrà molta sort. Sí. Què has demanat? Jo una targeta pel mòbil. Molt bé. I Tu has demanat? Adrián. Jo he demanat el Tita Boom i una PSP. I una Wii. Se donaran les estrenes de Nadal, però no, regals no en fem. Nosaltres som més de Reis. No, todos los días. Hoy, en Reyes, sí, si se puede, sí. Pues hay mitad y mitad. Tenemos nenes, entonces pues para que las Navidades lo pasen bien, pues les trae algún regalito y luego en Reyes les traen más regalos. Entonces pues bueno, ahí va, mitad y mitad. A vegades, quan eren xicotets, venia Pare Noel i els Reixos, perquè com els Reixos es fan així en totes les iglesias, això és ideal. Però per lo menos no volen que se lleve la tradició. De Reixos, tota la vida Reixos.